L'urbanisme es posa al servei de Beniopa per a millorar la convivència veïnal. 8 festes dels barris de Gandia podrien declarar-se festa d'interès turístic local. Les actuacions de millora de la trama urbana que es desenvoluparan en Beniopa han centrat avui el programa L'Anàlisi, de Teresa Fort i Ràdio Gandia Ser. No parlem simplement de fer un districte més o menys bonic, sinó de posar l'urbanisme al servei de la seguretat ciutadana, aconseguir el que està provat que funciona i que en la barriada de Santa Anna va ser un excel·lent banc de proves. Parlem, en definitiva, d'obrir el carrer Muntanya per evitar que esta zona continuï sent un gueto en el qual s'ha convertit. Sense circunloquis, el regidor popular Toni Abad ha denunciat la situació quan insistia que ja s'ha acabat el temps de les paraules i que cal actuar per acabar amb un problema que s'ha enquistat en la barriada. És trist com va apoderant-se aquesta gent que no sap com viure. En la resta de gent com va apoderant-se de tot el que és el poble. I també és cert que és veritat que al final no deixa de ser un problema de convivència. Sí que és veritat que no estic molt d'acord amb les paraules que ha dit Nacho, delinqüència. És veritat que allí no atraquen a ningú, no roben a ningú, no peguen a ningú, però sí que és veritat que tenim un problema igual que està en moltes altres parts de Gandia, com pugui ser la venda d'estupefacients. El regidor de Seguretat Ciutadana de Gandia, Nacho Arnau, tampoc ha ocultat les circumstàncies en les quals viu diàriament la ciutadania de Beniopa i que s'està treballant per evitar que aquesta situació continuï. No obstant això, el socialista ha advertit de que el problema de convivència no significa que existeixi delinqüència i que els informes policials indiquen que en Beniopa s'està en xifres similars a les de la resta de Gandia. És que no n'hi ha més delinqüència que un altre barri. Això ho sap perquè ha vist el comissari vindre a la Junta de Districte i explicar-me-ho, comissari de la Policia Nacional, i per supost que n'hi ha problemes com poden haver en altres barris i que té detectat perfectament les coses de seguretat de l'Estat que operen a Gandia, com és la Policia Nacional, en la col·laboració absoluta de la policia local, de pues, temes, efectivament, de poden ser estupefacients, etcètera, no? De fet, farà un mes va haver una operació on va incautar una important quantia de marihuana, si no recordo mal, no? Per la seva part, el vicealcalde de Gandia, Josep Alandete, ha donat explicacions tècniques de per què és necessari habilitar una eixida a carrer Muntanya, en Beniopa. La via d'accés al carrer Muntanya i que poguera continuar cap a la Banyosa i que fos una altra via d'entrada que facilitara més actuacions d'índole social i per a millorar la qualitat de vida. Això que estava en un principi en el plànol tècnic, vam pensar, i dins de la nostra manera de veure l'urbanisme, que calia arreplegar a partir de la Junta de Districte, però amb una actuació ben ambiciosa, totes les suggerències, totes les idees que el veïnat tinguera sobre això. La Junta de Govern local de Gandia aprovava el dilluns sol·licitar la declaració de festes d'interès turístic local de la Comunitat Valenciana per a 8 celebracions que tenen lloc en els diferents barris de la ciutat. En concret, parlem del Porrà de Sant Antoni i les festes patronals de Beniopa, la Festa de Sant Antoni, la del Verge del Carme i Mare de Déu Blanqueta i Sant Nicolau al Grau, així com les festes patronals de Benipescar, Marxuquera i Santa Anna. Es tracta, com recull l'expedient, de festes molt populars i de molta tradició entre el veïnat. L'alcalde de Gandia i responsable de polítiques festives, José Manuel Prieto, destacava a Teresa Fort que amb aquesta declaració es posen en valor aquestes festes. La idea és potenciar-les, posar-les en valor i protegir-les cap al futur, que és una forma també de projectar-les. Parlem de festes tradicionals, algunes de les festes més identificables, de districtes que a més conserven la seva idiosincràsia pròpia, Beniopa, Benipescar, El Grau. Celebren festes importants, són un punt d'atracció per a visitants, per a turistes i per a ciutadans de Gandia, i creiem que una forma de posar-les en valor i d'assegurar una inversió suficient per anar engrandint-les cada any un poc més és declarar-les com a festivitat d'interès turístic local.
La Generalitat Valenciana ha inclòs una partida en els pressupostos de 2023, en la qual continua donant suport a aquest projecte turístic de Gandia. Aquesta quantia de 160.000 euros suposa un augment en 60.000 euros de les ajudes que fins ara ha rebut el consistori per a aquest fi. Des del Departament de Turisme de Gandia destaquen que aquestes ajudes posen de manifest la voluntat de la Generalitat de potenciar la marca Territori Borxa i potenciar la ruta turística de la família d'Esborxa. Amb aquesta ajuda, l'Ajuntament pretén continuar diversificant l'oferta turística de la ciutat. Vale. El regidor no escrit en el consistori gandia, Pascal Renault, ha indicat que sis mesos després de que ell ho denunciés públicament, l'Ajuntament ha obert un expedient pel mal manteniment de la façana del supermercat Dia, situat en el districte de Benipescar. Segons Renault, el consistori adoptà finalment esta mesura contra el local, que recordem que s'enfonsava parcialment fa gairebé un any, i insta als propietaris a que solucionen el problema el més pronte possible. L'edil no escrit insisteix en que l'actitud del govern local en aquest assumpte deixa molt que desitjar, ja que la demora a actuar sobre aquesta infraestructura posa en perill als veïns de la zona. Al mateix temps, Renault denuncia les males olors que emanen de l'edifici, degut a les restes de menjar i els líquids que han anat entrant pel sostre, que està parcialment obert, i que ara diu Renault que l'Ajuntament ha reconegut. Cal assenyalar que en el seu moment, Renault fins i tot parlava de rates que s'alimentaven d'aquest menjar abandonat. Divuit anys de presó per assassinat i quatre anys per un delicte de robatori amb violència. Eixa és la pena que li ha imposat l'Audiència Provincial de València a l'acusat i únic detingut per la mort d'un cofrare a Gandia al febrer del 2021. Una pena que són els mateixos anys que demanava la Fiscalia per a este home d'origen panameny, a qui divendres passat un jurat popular el declarava culpable d'assassinat. Durant la setmana passada se celebrava el juí on els integrants del tribunal van escoltar la versió de l'acusat que va tractar d'incriminar a una altra persona. Ara l'Audiència Provincial de València l'ha condemnat a 22 anys de presó per assassinat i robatori amb violència i, és més, també la decisió judicial el condemna a l'expulsió d'Espanya. Segons la sentència a la que ha tingut accés Radio Gandia Ser i Teresa Fort, esta situació es produirà una vegada es complisquen els dos terços del total de la pena imposada amb prohibició de tornar al mateix país per un termini de 10 anys. A més, en via de responsabilitat civil, haurà d'indemnitzar a diversos familiars del mort per una quantia total de 42.000 euros. La sentència considera com a fets provats que el 17 de febrer de 2021 l'acusat es trobava en l'habitatge d'este confrare amb qui mantenia amistat. En un moment donat, per causes no conegudes, li va colpejar el cap i en altres parts del cos provocant-li ferides en el nas i la boca. Estos colps li van provocar hemorratges, va quedar atordit i amb dificultats per a respirar. Relata la sentència que després d'això, estant semi-inconscient, li va lligar les mans al capçal del llit amb brides de plàstic, lligant també les seues cames a la pota del llit amb un cable i col·locant-li en la boca, a manera de mordassa, una samarreta que li impedia respirar. Poc després, el ferit moria a causa d'una insuficiència cardiorrespiratòria provocada per una asfíxia mecànica. Més tard, amb ànit d'enriquiment, l'acusat va buscar per l'habitatge objectes de valor i també es va apoderar de tres targetes bancàries. El magistrat destaca la falta d'empatia i el menyspreu exhibit pel processat cap a la víctima, a qui deixà amarrat com un animal en una situació que li assegurava una mort dolorosa i lenta. El govern de Gandia donarà llum verda als pressupostos municipals de 2023 en una sessió plenària extraordinària que se celebrarà este divendres. Uns comptes de 95 milions d'euros que s'aprovaven ahir en la Comissió d'Economia i Hisenda, amb els vots a favor de PSPB i Compromís, mentre que el PP es postulava en contra i s'abstenia el regidor no escrit Pascal Renault. L'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha destacat que estos pressupostos no són només propostes del govern local, sinó també respostes. El socialista ha afegit que són uns pressupostos que reflecteixen la bona salut amb una rebaixa del deute d'un 24%, amb 87 milions de deute menys i que contemplen projectes ja concedits per altres administracions. D'eixa manera, els 95 milions d'inversió municipal se sumen a altres 130 milions que amb fons Next Generation eleven el percentatge d'inversió fins a un 389%. Hem fet els deures i hem acomplit amb una màxima que qualsevol persona pot dur a terme en la seva empresa o en la seva economia domèstica. Mai no gastar més dels diners que s'ingressen. Hem fet els deures amb tres vectors. Ordre econòmic,
rigor en els comptes públics i en la despesa i planificació i rumb. Més enllà de cada exercici, centrant-nos sempre en les prioritats de la gestió, les necessitats de la ciutat, les respostes als reptes que ens ha tocat gestionar i les solucions als problemes dels ciutadans de Gandia. Rigor i estabilitat són els qualificatius que han utilitzat en el govern local per a estos comptes que han sigut possibles gràcies al treball realitzat en aquestes dues últimes legislatures, on el deute ha passat dels 350 milions en 2015 als 270 al juny de l'any passat i que es reduirà a altres 5 milions abans del pròxim mes de juny. L'estabilitat la fan els governs plurals amb persones que tenen clares quins són els objectius. Que estem així perquè se'ns ha donat una responsabilitat per part de la ciutadania. A la vista dels resultats que estan donant 8 pressupostos legals i 8 pressupostos que s'han fet, jo crec que la ciutat té una situació crítica, està en una situació encarrilada, en rumb econòmic, en futur i en perspectiva de millorar any a any.